Bé, noies, nois, ara anem a fer el 80, l'home que fa giravoltar l'espasa. Fixeu-vos que l'enunciat només ens orienta dient que aquest poema tractarà sobre la follia, és a dir, la bogeria. Veureu que és el retrat d'un personatge i d'una escena que ens fan entendre doncs, que aquest personatge senzillament és boig. No penseu doncs, que es tracta d'un poema col·locat aquí com un bolet i que no té cap sentit de relació amb la resta. Penseu que quan vam llegir Nocturn ja hi havia algunes experiències, diguem-ne, ultrasensorials del poeta que li feien pensar que es tornava boig, d'acord? Aquell sentit tan agut durant la nit, en la foscor, entre la vetlla i el son, que li feien veure, escoltar tota una sèrie de sorolls i de visions estranyes, doncs el portaven a perdre la consciència i a sentir que la seva lucidesa, que el seu seny, que la seva pensa estava esgarriada. Recordeu que aquest era el mot que feia servir més d'una vegada. Per tant, aquesta línia fina entre el seny i la follia el traspassa, no el traspassa, però és una línia per la qual el jo poètic camina algunes vegades. Penseu també en aquell poema que es titulava De retorn al poble, en què cada estrofa plantejava una possibilitat. Si hagués perdut la vista, si hagués perdut la memòria, i l'última opció era si hagués perdut el seny, la meva bogeria remetria en el moment de tornar al poble, recuperaria els orígens, les arrels, i tot jo tornaria a ser el que havia estat sempre i recobraria la meva identitat. Per tant, aquest trànsit de la follia el seny, d'alguna manera és present en els poemes i ara el trobem, d'acord? Anem-ho a veure. Aquest matí, passar davant la porta de ma casa, tot fent camí, l'home que fa giravoltar l'espasa. Fixeu-vos, doncs, com aquesta alteració del seny, d'alguna manera la trobem reflectida, no vull dir que signifiqui això, però mireu la mètrica, tenim un vers molt curt i després un metre llarg, una altra vegada curt i llarg, és a dir, aquesta, diguem-ne, aquest caos de la follia sembla que es traslladi d'alguna manera a la mètrica, que no vol dir que sigui una mètrica boja, ni molt menys, perquè sabeu que sovint o quasi sempre el patró és regular, és perfectament estudiat en carner i s'assenyeix a una estructura molt fixa i molt meditada, però tingueu present. Va reullant, és a dir, aquest home que fa giravoltar boig l'espasa, va mirant de reull, de cua d'ull, a tot arreu. Ací i allí, la sospita l'encén com una brasa, sospita de tot, perquè com que deforma la realitat i no la interpreta com l'hauria d'interpretar i de descodificar si estigués assenyat, si estigués en ús de raó, doncs sospita de tot i de tothom. La sospita l'encén com una brasa, que no sap quin veí l'ha de ferir, d'acord? És a dir, sospita que tothom està contra d'ell, que tothom l'amenaça i que vindran a matar-lo. Una típica, diguem-ne, estampa de, no sé què dir-ne, de paranoic o d'esquizofrènic. El fat implora, maleeix, pregunta la dèria que l'empeny. D'acord? És a dir, en el fat, en el destí, en aquest destí que ens cau a sobre d'una manera irrevocable i d'una manera inevitable, ell pregunta, d'acord, aquesta dèria que l'empeny, pregunta d'on li ve, per què l'impulsa aquesta dèria de pensar que tothom l'amenaça, és un perill i que el venen a matar, que el venen a ferir, i pregunta per què li ha de passar això, per què li ve, per què li succeeix a ell, d'acord? Fixeu-vos en aquesta enumeració, d'acord, en asíndeton, és a dir, acumulativa, sense nexes, que dona aquest èmfasi, el fat implora, maleeix, pregunta, la dèria que l'empeny. És a dir, per què? Per què m'ha de passar a mi? L'espasa és rovellada i no té punta, i l'home no té seny.
Fixeu-vos en aquest paral·lelisme, d'acord? L'espasa no serveix per res, és una espasa estèril per a la funció per a la qual està pensada, ferir, ser clavada. És una espasa roma i no té punta, igual que l'home no té seny. És l'home que ha perdut l'agudesa de la intel·ligència com l'espasa ha perdut la punta de la seva, del seu tall. Seguim. Fins en el cim que solitari llu, la muntanya solitària que llueix, o al mig de la rossola, és a dir, del marge, d'un pendent, d'un pendent tot pelat, tota rasa, d'acord? L'home va fent giravoltar l'espasa, sol contra tots i sol contra ningú. És a dir, és ell contra el món, però sense cap sentit, d'acord? Ni l'amenacen els altres, ni ell tindria eines, d'acord? Per defensar-se, perquè la seva espasa no té punta. Igual que abans us he dit, la seva intel·ligència està també escapçada, despuntada, d'acord? És només l'estampa d'aquest home fora assenyat. Entesos que ha, aquest sí que ha traspassat aquella fina ratlla entre la raó i la follia i ja està de l'altra banda, d'acord? Per tant, ja està interpretant la realitat amb un codi que no té res a veure amb el que utilitzem la resta. Fins aquí, nois i noies. Nois i noies, ara anem pel poema número 81, Temença. És molt breu, són només dues estrofes de quatre versos, per tant, dos quartets d'art major. I ens hem de situar en un altre, diguem-ne, marc de reflexió moral. D'acord? La temença, en aquest cas, és el temor d'haver arribat a un punt determinat de la vida. Ja no és la primera vegada que parlem d'aquesta història del balanç i del passar revista. Doncs ara també tenim aquesta revisió de la pròpia, del propi camí fet, i la temença és la idea, la por, el temor de no haver fet res que sigui gaire mereixedor de mèrit, d'acord? És a dir, la idea d'haver fet un camí més aviat mediocre, més aviat gris, aquesta temença que el camí recorregut hagi servit de ben poc, d'acord? Fixeu-vos com l'enunciat ens situa, el temor, el dubte de no estar prou satisfet del camí recorregut, és a dir, de no complaure que el fet que el camí penjat, fressat fins ara, no complagui el propi jo poètic. El carro, ple de sol, no sap que deixa rere segat un gran senyal de pols. Fixeu-vos que ara utilitzarà dos elements per fer-ne comparació amb el que seria la pròpia vida del jo poètic, és a dir, la pròpia vida individual, humana, venen a ser, quan s'atura aquest recorregut de vital i mira enrere, ve a ser com la idea d'un carro ple de sol, d'acord, que no sap que deixa enrere, rere segat, un gran senyal de pols. És a dir, quan hi ha molt de sol, sabeu que es veu la pols travessant els rajos de llum i es veuen com volàtils aquelles petites, aquells petits flocs de pols que sembla que es moguin a dintre del raig, del raig de llum. Per tant, queden al darrere. És aquesta idea de anem passant com un carro carregat de sol i anem deixant pols enrere, d'acord? I allò que deixem potser no és del tot agradable, amable ni satisfactori. És un munt de pols, un munt de pols que vola, que voleia per entremig dels rajos de sol, dels raigs de llum, però no acaba de ser una substància agradable, consistent. Tot just és pols i no és ni amable, no és plaent això que deixem. Continuo. Ni sap el vent, fixeu-vos en la negació, no ni. Ni sap el vent que sona uc
de queixa, de balma en balma, es vagi fent més dolç, és a dir, el vent que xiscla en un determinat moment quan és fort, també s'apaga. És a dir, a mesura que va passant de cova en cova, de balma en balma, aquest auc de l'inici, l'auc és el xiscle, l'udol del començament, el crit potent del vent, es va endolcint amb el temps. És a dir, tot allò que és, posem, ímpetu, què us diria jo, aspiració màxima, delit de fer coses, es va apagant, es va consumint amb el temps, es va rebaixant. Els dos elements comparatius, el vent i el carro ple de sol, ara han servit només per marcar, d'alguna manera, per situar el marc mental en què ens mourem. La segona estrofa és la que dona veritablement el contingut temàtic al poema. Jo, per tant, en forma de pronom personal, ja tenim introduït el jo poètic. Jo, que distret he caminat debades, és a dir, sense adonar-me'n i inútilment. Debades vol dir en va. I ara fixeu-vos, entre guionets, l'aclariment. I em cal anar vagarejant sense fi. És a dir, la meva vida, al capdavall, és una vida una mica erràtica. És un caminar sense gaire rumb, vagarejant aquí i allà, sense fi, del principi fins al final. Perquè he anat distret i sense pensar-m'hi gaire. És un camí una mica d'inèrcia, com trobàvem en les fulles de l'abril. Bé, temo sentir què diuen mes penjades quan jo sembla que en fugi en mon camí. És a dir, com el carro, com el vent, d'acord, que deixen enrere el rastre que els acompanya, doncs jo també camino i no vol sentir què diuen les petjades, com si el perseguissin, perquè ell va caminant i cada pas és fugir de la petjada que deixa enrere, d'acord? És a dir, cada pas és un pas endavant per no mirar què deixes enrere. I aquest què deixes no el mires, no goses girar la vista, no goses girar els ulls, perquè potser el que deixes no t'acabaria de satisfer ni de complaure. Igual que el carro ple de sol només deixa pols, igual que el vent que xiscla molt quan arriba i després deixa un lament molt, molt suau, molt dolç, molt poca cosa, doncs tot això és el que podríem descobrir, que deixem pols i molt poques coses lluables, i al capdavall és aquesta una vida mediocre i una vida que no acabaria de ser del tot òptima, almenys no a l'alçada de les aspiracions que ens havíem plantejat. Aquesta és la por, la temença del parlant, girar-se i comprovar que no ha fet, no ha estat la vida, aquella vida gloriosa, excitant, brillant, encantadora, que hauria somiat o volgut. Fins aquí.